Nois, que bé que heu vingut. Molt bé, anava tocant que vinguéssiu a visitar la llibreria on el llibre és aquí al carrer Pau Claris. Això és el carrer Pau Claris, diguéssim. I allò... és tranquil. Però mola, no? Aquest remolí de llibres. Bé, molt bé. Flors. És un altre tret identitari d'aquesta llibreria, que està tota rebentada de flors. A mi m'agrada molt, fa que tot hi hagi com més vida, no? Porto molts mesos recomanant-vos llibres d'aquesta llibreria, però parlant poc de la llibreria, jo tinc la sensació i crec que és un bon moment per fer una mica de house tour de la llibreria. King of the road, trailer for sailoring. Tens que no em foto aquí ballar un ball de TikTok? Això és el primer que veus quan entres. Només entrar, nois i noies. Virginia Woolf, diari d'una escriptora. Això és una masterpiece, l'ha tret fa poc Viena Edicions. Us aviso que si us el llegiu tindreu moltes ganes d'escriure un dietari i això pot resultar un problema, però per mi és una lectura super fresca perquè, hi ha algú millor que conèixer una escriptora que t'agrada? O inclús si no t'agrada, o sigui, a mi m'interessa molt com descobrir com pensen els escriptors, saps? Llavors jo crec que a qualsevol li pot interessar. A més, el format dietari és superxulo perquè tu llegeixes pues, l'entrada del 5 de gener i te'n vas a dormir i ja no llegeixes l'altra. Per mi és una mica bastant llibre de platja. Pesa massa? Sí, no passa res, us el podeu guardar pel setembre i serà igual de vàlid i igual de xulíssim. Diari d'una escriptora, de Virginia Woolf. És preciós. Amb aquesta m'agrada també l'edició, la portada, perquè és com de conte juvenil, saps? Perquè normalment són com més sòbries les edicions i aquesta com amb tanta il·lustració i tal m'agrada molt. Mira, El nàufrag feliç també me l'he estat llegint últimament de Ramon Folc i Camarasa. És un llibre especialet. Per mi no és dels millors de petits plaers, però és guai, és distret, pràctic per endur-se a la platja. Sempre estaré molt a favor d'un petit plaer per distreure's i per passar el temps, sobretot en moments com l'estiu, no? A més, Ramon Folc, un autor super desconegut català, m'agrada molt quan Petits Plaers aposta per autors d'aquí a part d'autors internacionals. Per tant, ja ho sabeu, aquesta és una altra idea de cara a l'estiu que podeu trobar aquí a la llibreria on en llibres. Un altre llibre que fa poc que m'he llegit és Sally Rooney. No vull dir res, però... no és sèrio, oi? Bueno, Sally Rooney, Converses entre amics, és el primer llibre de la Sally Rooney, una senyora que nosaltres hem tractat bastant perquè ens interessa bastant el seu fenomen. És una senyora que és que tu, vull dir, ja no suporto cap dels seus personatges, les seves històries, dic, ja està, ja l'he llegida 50.000 vegades. Em té així. Fins que me l'acabo, fins que l'última paraula, m'entén enganxada, no sé com ho fa, té alguna cosa magnètic, té com una cosa, una energia d'adolescent juvenil, de lectura juvenil, que jo crec que enganxa molt, saps? A tu t'encantaria. Bueno, històries d'amor, etcètera, no sé què... És guai perquè és la primera i es nota que és molt pitjor que les altres dues que té, saps? Que és gent normal i on ets molt bonic. Per mi aquesta és la pitjor, però està bé que estigui en català perquè fins ara només hi era en castellà i en anglès. No sé ni què vaig dir, tio, no... Bueno, vas dir els seus no, llibres... No, no el deixis. Ah. Més Virginia Woolf, Cap al far. Jo fa un temps vaig intentar llegir Virginia Woolf. Ara no recordo ni quin llibre era, però bàsicament volia vomitar cada cop que començava. No perquè em fes fàstic, sinó de l'humarejada que em trobava. O sigui, és una mica complicat, a mi m'ho va semblar. I Cap al far jo crec que és un dels seus llibres més famosos, de fet, i com dels més fàcils de llegir. Aleshores, potser abans de llegir-vos els diaris que us he recomanat de la Virginia Woolf, voleu llegir-vos una mica de novel·leta seva. Doncs Cap al far és una gran opció. Mira, apartat de dietaris, però em sembla molt gros posar Quim Torra al costat de Virginia Woolf. Cartes a un jove poeta, boníssima, supercurteta. Això sí que tu llegeixes, et poses aquí dret i t'ho has llegit. Boníssim. Aquest sí que és un must. La vida de la vida, un recull dels diaris i cartes de Catherine Mansfield a cura de Marina Porres. Això és
Això és boníssim, o sigui, això és boníssim, és una introducció a la vida de Catherine Mansfield, fantàstica. Catherine Mansfield jo crec que és un personatge que no se'n parla prou i que és absolutament fascinant, ho he descobert gràcies a aquest llibre, no us penseu pas, jo tampoc en tenia ni idea, i realment és una tia molt guai i tenia, o sigui, està com molt obsessionada amb escriure i molt obsessionada amb llegir i amb la seva obra, es va morir als 35 anys de tuberculosi i és realment molt interessant tota la història, una tia de Nova Zelanda, bueno, no de Nova Zelanda, la seva família va anar a Nova Zelanda a fer diner i després ella va anar a Londres a estudiar, va estar dins de tots aquests cercles de Bloomsbury i tota aquesta història i realment és un llibre molt guai que t'ajuda com a conèixer-la i és una autora no desconeguda però sí com que moltes vegades diuen que no se'n parla suficient. Llavors, si voleu recuperar-la, un pròleg fantàstic de la Marina Porres de 60 pàgines us ajudarà a entendre-la i la selecció de diaris i de cartes també. De nou, aquest llibre no us ajudarà en res perquè voldreu escriure un dietari, que és el que m'està passant a mi. Ja us he avisat. Després escriure un dietari és una feinada, eh? No em porteu la culpa a mi. Després jo el que m'agrada fer és venir aquí i mirar-t'ho tot. Tot amb molt de detall. Tu has de venir aquí com si t'has de prendre com una jornada laboral. És a dir, tu no pots venir a una llibreria tecnològica com aquesta en plan, no, jo vinc a... No, tu si vens aquí doncs t'has de parar. Mirar la poesia completa de Joan Vinyoli. Pensar, val la pena comprar-me'l? Jo crec que la resposta és sí, a mi m'agrada molt Joan Vinyoli, però en qualsevol cas, anar mirant cada cosa que tenen aquí, és una cosa que m'encanta, no? I valorar si t'ho compres, si no, anar fent fotos de tots, dient, bueno, ara potser no, després més endavant. Totes aquestes coses. Natura, biologia, religió, antropologia. No ens pot interessar tot, tampoc. Vull dir, jo passo per aquesta part i dic, fantàstic, segur que algú li encanta, a mi. La secció de llibres que recomanen a l'Illa de Mayans, que és el podcast, i, bueno, petits detallets, no? També hi ha aquí el meu apartadet, com podeu veure, amb les recomanacions que jo he fet. Que vist així, ja es veu que a mi m'agrada un tipus de cosa molt específica, no? Hi ha com tot el rato de tallets d'aquests, no? De recomanacions de llibres que tu passes per aquí i et trobes que algú ha recomanat Mercè Rodoreda, no? La Laia, per exemple, aquí. Ara ja hem entrat en una de les parts millors d'on el llibre, que és el moment on compres el llibre. Vens aquí, t'atenen, tens ganes de comprar-te 6 fundes de llibres, 6 revistes i 6 CDs, però aconsegueixes sobreviure i comprar el llibre. Més flors i una escultura. És un pneumàtic, no hi és. I de tant en tant ha de venir l'artista a inflar-lo. És una mica gros. Sé que deu tenir moltes ganes de descobrir què hi ha a la planta de dalt d'on en llibres, però no ho podreu saber fins d'aquí 15 dies al meu pròxim vídeo explicant-vos la part de dalt, a no ser que vingueu abans.